L'Ajuntament de Torredembarra ha assumit la gestió directa de la recollida de l'oli domèstic. És una de les condicions vinculades a la subvenció de 350.000 euros que Torredembarra rebrà per un projecte de foment de la recollida selectiva. L'Ajuntament ha repartit per diferents punts de la ciutat 10 contenidors per recollir aquest producte usat. De moment, en espais on no hi ha recollida porta a porta. El mes d'agost es realitzarà una campanya informativa en aquestes zones i també s'incorporarà la recollida de tèxtil i oli domèstic al porta a porta.